Anem a veure com crear una tasca per entregar un fitxer. Recordeu que nosaltres només podem treballar en el nostre espai de proves per no liar-nos amb els espais que estan generant l'altra gent. Per generar una nova tasca, activem l'edició primer, perquè aquí no em deixa fer clic enlloc. Per tant, activem l'edició. Em poso en el meu espai i afegeixo una nova tasca. Recordeu que era aquesta, la maneta amb el fitxer. Exactament el mateix que havíem fet. En aquest cas, el nom de la tasca és entrega fitxer, en aquest cas PDF. I posarem el nom al revés. La tasca seria escriu el teu nom al revés en un document de text. Format PDF. Molt bé, la part de la disponibilitat ja n'havíem parlat i en aquest cas, en comptes de posar text en línia, posem tramesa de fitxers. Ens deixa triar la mida màxima i altres dades, però que normalment no són importants. La qualificació. Com puntuarem? Doncs en aquest cas ho puntuarem com una escala i en aquest cas fet, no fet o cal revisar. Després veurem a l'apartat de qualificació tot el tema de les categories per no liar-nos gaires. I després, avui aquí anem a treballar també la compleció de l'activitat. Recordeu que us havia parlat d'aquella barra que s'anava completant a mesura que jo anava entregant les tasques. Doncs si jo aquí obro aquest desplegable, veig que em deixa triar. Com vols que sigui la compleció? Doncs en aquest cas vull que es mostri l'activitat com a completada si l'estudiant la visualitza i a més que trametin quelcom. O sigui, vull que entreguin el fitxer, si no, només si ho visualitzen però no m'entreguen res no m'interessa. Llavors, marco aquestes dues caselles. Deso els canvis i visualitzo. Perfecte, ja tinc la meva tasca, òbviament no l'ha tramès a ningú i aquí doncs la podria entregar. Quin problema tinc? Doncs que haig de fer la tasca, no? Som-hi, doncs. Recordeu com ho fèiem? Em posava com a estudiant i ara ja la podia entregar, però primer l'haig de fer. Llavors, per fer la nova tasca, en aquest cas jo vaig utilitzar el LibreOffice, que és un sistema per generar documents de diferents tipus, i vaig escriure el meu nom al revés. Perfecte, ho puc fer gran i maco perquè el professor estigui més content. Puc centrar. Perfecte, ja ho tinc el meu document fet. Si ho feu en Word o en algun altre tipus de processador de textos no hi ha cap problema. El que sí que és important és que ho exportem directament a PDF i això és clau. Quan vosaltres demaneu els documents als vostres alumnes, si ens hem d'estar sotmesos a que un fa servir un processador, l'altre fa servir un altre, no anirem bé. El PDF es veu igual en tots els ordinadors i en principi el Moodle l'accepta perfectament. Per tant, ens centrarem en documents PDF. Apreto el botonet i doncs hi poso el meu nom al revés, Andreu al revés. Perfecte. En aquest cas el substitueixo i ja tinc el meu document. Fixeu-vos, com podem fer-ho per evitar això que us deia, que els nostres alumnes ens enviïn fitxers que no corresponen. Doncs anem a veure. Torno al meu rol normal per canviar algunes característiques d'aquesta tasca. Activo l'edició i en aquest cas, com que jo vull que m'entreguin un document PDF, li poso com a editi els paràmetres. I en els tipus de fitxers, que és aquest d'aquí, diu tipus de fitxers acceptats. Doncs trio. I en aquest cas, on tenia els fitxers de text, documents, que serien aquests d'aquí. Amplio i en aquest cas dic que només vull documents PDF. I això és important perquè si no ens estem tirant pedres a la teulada. Ara només acceptarà documents PDF. Deso els canvis i torno al curs. Faré la prova, Em torno a posar com a estudiant i vull entregar aquest fitxer. I em diu, molt bé, afegeix una tramesa. D'acord, afegeixo la tramesa i em diu, aquí has d'afegir un fitxer. Val, vull penjar un fitxer. Selecciono un fitxer per entregar i anem a veure, per exemple, doncs, no ho sé,
Anem a suposar que vaig entregar aquest fitxer. El selecciono i li dic que pengi aquest fitxer i diu no, aquest fitxer no està acceptat, has de penjar un PDF. Ah, d'acord, un PDF, molt bé. Doncs aquest d'aquí, Andreu al revés. Penjo el fitxer i deso els canvis. Val, perfecte. Ja he entregat el meu document. El correu electrònic que m'arriba. I fixeu-vos, si ara me'n vaig a les meves tasques, puc veure que el primer dia de classe ja està entregat i entregar el fitxer PDF amb el nom al revés també està entregat. Val? Què vull fer ara? Vull corregir-ho. Per tant, torno al meu rol normal i vaig a corregir l'entrega del fitxer PDF amb el nom al revés. Veig que hi ha una entrega, me'n vaig a qualificar-la. Recordeu que em vaig a centrar en l'usuari, que jo sé que ho ha entregat. En el vostre cas, representa que tots els usuaris ho han d'haver entregat. I fixeu-vos que aquí m'apareix el document PDF. Perfecte. En aquest document, què puc fer jo ara? Doncs de la mateixa manera li puc posar una nota, que ja m'està bé, i a més, li puc posar comentaris. Puc, amb alçada, per exemple, amb color verd, i li dic així, o, per exemple, si veig que noto que hi ha alguna falta, doncs també la podria subratllar amb alçada, o també, per exemple, amb alguna rodona, i després amb el punter la podria moure, aquesta rodona aquí, doncs si ja noto que hi ha alguna errada, doncs la podria moure, fins i tot la podria moure. Sí? Els comentaris, molt bé. Un cop he acabat, deso els canvis. Perfecte. I recordeu que ara, doncs, si puc anar un altre cop en el meu curs i em poso com a alumne, puc anar a veure la tasca i puc veure que m'han posat un fet, m'han dit que molt bé, i a més, puc veure el PDF comentat. És a dir, puc veure el document amb les correccions que m'han fet.